Bé, l'assignatura pendent de la Vall d'en Bas tampoc és una molt important, que de fet ja no és pendent, que és el geriàtric, que era un tema que se'ns havia quedat doncs, encallat per, no per culpa nostra, sinó per culpa de l'administració, és a dir, hi tenim firmat, l'administració aportava el 50%, que al final no va aportar perquè la situació doncs, va decaure doncs, el tema econòmic del país, i nosaltres el nostre 50%, els deures ja ho havíem fet, i ara s'ha doncs, donat la situació que doncs, hi hem tret el concurs i que s'ha presentat una sola empresa, una empresa que ja gestiona geriàtics en aquests moments, per tant que ja té un geriàtic, per tant una família que són, és una família que pare i dos fills, i aquesta gent doncs, el que faran és posar en funcionament el geriàtic de la Vall d'en Bas. De fet, sempre és necessari tenir algú que ho gestioni, serà un geriàtic públic, en places públiques, evidentment, que és la feina que li tocarà fer l'Ajuntament, i ells faran, a canvi de fer l'obra, que 1.300.000 euros, a canvi d'obra aportaran, nosaltres els donarem la gestió, per uns anys, és a dir, la gestió, dius, invertim, en aquest cas, en mobiliari i tot, quasi 2 milions d'euros, això dividit per aquests anys i el cost de lloguer, això representen, doncs, no sé, m'ho invento, ara no recordo, 40-45 anys de gestió. Bé, la gestió serà lligada doncs, amb l'Ajuntament, amb ells mateixos, i amb benestar social de la Garrotxa, evidentment també, que hem de treballar tots conjuntament, i de fet no pot ser d'una altra manera, i és com funcionen tots, per tant aquest no serà diferent, i que bé, que nosaltres també una de les coses que hem demanat és de que hi hagi tractes especials per a la gent de la Vall d'en Bas, per tant aquest serà un objectiu important, i que l'empresa ja ho té clar, i per tant hi haurà preus diferenciats, i nosaltres evidentment aquest no teníem la partida creada, perquè tampoc no teníem doncs, la necessitat, en el sentit que no teníem geriàtic, però nosaltres el que sí farem és que la gent de la Vall que tinguin dificultats econòmiques i que no puguin doncs, poder-hi arribar doncs, i que puguin demostrar que no poden pagar-ho, nosaltres obrirem també un fons per de cara a ajudes a la gent que hagi d'anar al geriàtic. Que seran dues qüestions, una serà el geriàtic pròpiament dit, que seria abastada, i l'altre centre de dia, que ho compartirem el centre de dia, que serà un centre de dia obert, amb un transport de recollida, d'anar a buscar a la casa de les famílies, anar a buscar la persona i tornar-la al vespre, i aquest centre de dia serà compartit amb les preses. Per tant, serà tot el conjunt Vall d'en Bas, les preses, tot la vall en conjunt, que incorporem les preses, i creiem que aquí podem donar un servei molt important a aquest servei de centre de dia. I un altre requisit que també han demanat i que s'ha de fer és aquell servei que les famílies demanin a domicili. Una família que digui pues no vull treure el pare o la mare de casa, però sí que vull que al matí vingui algú, al vespre vingui algú per posar el llit, per banyar al matí, i si cal portar menjar al migdia o al vespre, l'hora que sigui. Aquest també serà un servei a la carta que també es farà. També aquest és un objectiu que nosaltres teníem pendent, que se'ns ha posat en marxa, no electoralment, evidentment que ho explicarem, però és que ja es posa en marxa al final de la legislatura, que havíem de tancar una sèrie de coses, el museu ja marxa, i això no marxava, i ara això també marxa perquè l'obra la començaran ja abans de final d'aquest mes, ja s'hi posen, perquè les primeres 40 habitacions i el centre de dia estaran en funcionament en 18 mesos.